Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure. En l'entrevista ens acompanyen Paco Sánchez i Sara Martínez, de Paco Peluqueros, de Xàtiva. Com esteu? Bon dia, molt bé. Després de l'estiu, un nou retrobament ací al plató de la televisió comarcal per a contar-nos al voltant dels nostres cabells, com podem encarar aquesta nova estació que hem estrenat, esta tardor, i què ens porteu per avui? Ai, xina és, Iris, ganes tenien ja de tornar amb vosaltres, d'estar així, ja per a donar-vos molta informació. La informació que anem a donar-vos este mes és boníssima, sobretot a totes les que tingueu melenes així llarguetes, molt pronunciades, que ja passen a l'ombro, són més conegudes com melena XL, melena XXL. Tot això tenim moltes imatges, molts vídeos i vinguem carregat per a donar-vos molta informació. I que millor que de la mà de la tècnica de color, Sara. Bon dia, Iris, bon dia. Molt bon dia. Aleshores, de moment anem a deixar les tisores de banda, no? Almenys en el que no siga necessari, anem a guardar-les. Però no molt, Iris, no molt. No molt. Ja una vegada entrem un poquet en l'entrevista, parlarem un poquet del temps. Pues jo, perquè dic, primera, està en tendència, tant les melenes midi com l'altre extrem, melenes XL. Des que han tornat de les vacances, tot el que m'han vingut són melenes XL. I és el que vull parlar avui. Són melenes divines, precioses, cuidades, boniques, i les han colorejat, que és el que més m'agrada, clar. I estem veient ja l'imatge, Sara? Ahí estan les imatges ja, en aquests rubios que a mi m'enamoren, que puguen treballar també. Estem fent molt la tècnica del micropunt? És una tècnica, exactament, una tècnica, el micropunt, o el tricot, que diguem. És una tècnica de tota la vida, són les metges de tota la vida que s'han fet, però aquests treballs són molt minuciosos. És una tècnica que requereix fer-la molta paciència, són metges molt finiues, són melenes que sempre vas a quedar molt bé, que se treballen des de l'arrel fins a la punta, com podeu veure ara la imatge. I queda con la melena que enamora, veritat, Sara. Totalment. Nosaltres ho fiquem en les sempre ho dic, sí. Clar, aquestes melenes més llargues tal vegada no tenen cap tint, no tenen cap color, són melenes més naturals, però es poden cuidar, no? De la mateixa manera, amb una bona coloració. Se deuen de cuidar. Poden gaudir de bona salut. Exactament. Aquestes melenes XL, el que tinc que dir és molt important, quan ja porten decoloració, necessiten un cuidado extrem. Nosaltres diguem, melena XL, extrem, doble, sempre de cuidados, sempre de coloracions. El moño tendeix a quebrir-se un poquillo, hi ha que cuidar-lo més. El doble de nutrició, el doble d'hidratació i sobretot, cada 2 mesos, molt important, que si no m'ho recordarà Paco, hi ha que tallar-se les puntes. Sí, hi ha que tallar. Les melenes llargues sempre hi ha que tallar les puntes. Una melena llarga amb puntes obertes, horrible. Sí, tot això hi ha que repassar les puntes de vegada en quan. De vegada en quan, depèn del treball, de la tècnica de color que tu portes en el teu cabell, hi ha que anar recordant un poc la tisoreta, no massa, no m'ho puguem entrar, però sí s'han eixat aquestes puntes. Sí que també el que ens estava informant Sara, que hi ha que tindre molt de cuidado en els colors, una cosa que jo sí que vull recalcar a totes les que esteu en casa és que voleu aconseguir uns treballs, diguem, nòrdics. Què passa? Que la textura no és la mateixa, la nostra, que la de la gent nòrdica. Per tant, clar, hi ha que decapar molt més el cabell, hi ha que aplicar-hi més decoloració. Per tant, són productes dins de lo veganos, de lo ecològics que estan avui en dia en el mercat, però bueno, han de castigar un poquet el cabell. Tot això, seguís que el passen, Sara, seguís? No vull adelantar-me jo. No t'adelantes, perquè estava mirant ara el vídeo, que el que estem gastant molt és la tècnica del hair contouring. El que vulguem és contornear el que és el rostro. Paco sempre fa un estudi de visajisme abans de fer el treball i el que se trata del hair contouring, de contornear, de ficar mechons. Estratègicament, segons com tingues el rostro, fareu la modelo i veuràs que a nosaltres ens agrada molt marcar el que és el pòmul per estirar un poc més el rostro de la clienta, donar molta llum i és el que més sedu. Vols ficar-li punts de llum on vulguis, tant les puntes, com a mitjos, com davant, com a flequillos en cortina, que s'ha dut també molt ara. Si te dones compte, és una gamma de colors també grandíssima. Pel que veig la tardor, no podem pensar que és una estació com trista, no? Tot al contrari, hi ha molt de color pel que fa als cabells. Ahí veuràs, entre castanyes, rubies,
i aquests blancs que encara s'estilen moltíssim, tipus grisàceos, que encara me'l demanen molt avui en dia. I sobretot les melenes que han vingut ara després de l'estiu, aquestes rubietes que hi ha, rubies ja de xocotetes, han vingut en uns reflejos molt bonicos. Ahí és, realment, el reflejo ja el porten natural, ja no és menester, ja ficar-li color. Però que si vols més color, apunta't al carro dels rubies, que està molt de moda. Correcte. Està molt de moda. Està molt de moda, exacte. Tant les rubies o en si és un global de tonalitat més claretes, és el que estem buscant sempre. Però sí que és ara el que li agrada recalcar, a part que queda molt bé per al rostre, és que està molt de tendència, és el que és la imatge frontal, donant-li molta lluminositat. La majoria estan portant la XL, tota igual a la que no porta flequillo, i sempre la ratlla al mig. Per tant, sí que partim, perquè ve d'una moda recordant els anys 80-90, sí que li marquem una lluminositat més pronunciada. Pronunciada parla de la grossor, no de la tonalitat del rubí, o pot ser de més claret a un poquet més fosquet, però bueno, sí que li marquem molt aquesta lluminositat en el rostre. I perdona, Pau, que t'interrompisca, si podeu veure ara el vídeo, estos colors més radicals, estos extrems, estos cobres, que il·luminen tantíssim, això t'il·lumina tota la melena. Estos colors, per a una tez un poquet més clareta, se queden... Ai, podeu veure, és que no és més, mira-la. Sí, a més... Ahí estan estos colors. Mare meva, Paco, en el vídeo, quina energia! És que han vingut molt carregats les piles de l'estiu, han vingut molt bé, des vacances. Heu descansat. I com han arribat? Com han arribat els cabells a la perruqueria després de l'estiu? Jo pense, personalment, han arribat en molt bon estat. Almenys, anem a veure, jo en el carrer sí que em fique prou, soc una mica observador, però almenys tots els treballs que han eixit del nostre saló estan tornant al nostre saló en perfecte estat. Ens ha fet cas la gent, les clientes? Sí que fins avui no ens ha plegat ningú en el típic problema del cloro, de la tonalitat, del pigment verde que t'agrada, que t'agafa, no ha plegat ningú en cas. Tots els cabells estan molt sanells, sí que totes les clientes han aportat el seu manteniment per a casa, han fet molt de cas. I de fet també per al carrer, jo penso que també companys d'altres perruqueries, perruqueres, tots hauran aconsellat molt bé, igual que nosaltres en el nostre saló, a que seguisquen el pas a pas. Jo crec que tot el món està fent molt de cas. No se veuen massa desastres per al carrer. No se veuen, no. Veritat, tots els cabells estan molt sanells. També la frescoreta, sí, dic que és bon moment, ara que ha començat un poc la frescoreta, almenys en aquests últims dies, per a lluir un cabell llarg. Tal vegada en estiu, els cabells llargs, que ens agobiem, no sabem què fer, busquem el coleter, no? Correcte, sí, molt bon exemple estàs ficant. Sí, perquè és veritat que quan aplega l'estiu, de botar el calor, les altes temperatures, totes busqueu l'excuseta d'una trena, una cola, anar ben fresquetes, ara plegat el moment. Primer, antes de soltar-te la cola, ja has començat a lluir el cabell, passa per el saló, recupera aquesta tonalitat, recuperem altra vegada per un spa capilar, ja no sols el manteniment, sinó nosaltres el que fem ara és com un detox, fem altres tractaments per a llevar-li totes les bactèries que n'hi ha adherides de tot l'estiu i en això que és el que fem que recuperem altra vegada la tonalitat. Sí que n'hi ha moltes clientes que sense fer-li res de color diuen, ostres, és que pareix que m'haig fer color avui. Recuperen brillo, recuperen el brillo, en l'espa se recupera molt de brillo, se torna a fer un cabell nou per a treballar-lo o simplement per a portar-lo natural. Preparar-lo també per a fer colors, però la gent que no fa color, doncs molt natural. Ante tot el que tenim que tindre present, fora de les modes, sempre diguem a les clientes que ens dona igual la llargària que tingues, sempre i quan el cabell que estiga sa, darrere la punta. Si el pots tindre una XL, doncs perfecte, avant, però el cabell que estiga en bon estat i sempre que tinga brillo. Es veuen moltes melenes llargues, perquè fa uns anys sí que va hi haure aquest boom de les extensions horribles. Sí, veritat, que es veuen els cabells curts i l'extensió llisa i baix, però veig moltes, i sobretot més xiques més joves, amb els cabells llargs. Sí que és de veres. S'ha tornat a portar allò dels cabells com abans te'l deixava la mare, abans de la comunió, aquells cabells llargs, veritat? Sí. Però ja no se gasten tanta extensió com abans, lo que era l'extensió antes, afortunadament, i quedava un poquet artificial. Sí que se poden ficar, però quan tingues un evento
o tingues una boda o tingues algo, col·locar-te una extensió i queda molt bonico. Però per al dia a dia no cala. No, hi ha que ser més pràctic, no cala. Efectivament, correcte. M'està dient Maribal que va veure una xica amb els cabells ben llargs. Diu, dia una con el pelo hasta la pantorrilla, m'acaba de dir. Quasi. Però una melena molt sana. Que també està ahí prenent nota. Però una melena molt sana, molt sana, molt bonica i molt sana. Molt llarga, però preciosa. En ningú moment a punta oberta, un color molt bonico i ja. Sí, nosaltres és el que recordem sempre. Porta-lo tot el llarg que vulguis, però tinc molt de cuidado i porta un cabell sanet. I referent a lo que tu estàs dient de les melenes llargues, saps el que me crida més l'atenció? De que ja des de farà 4 o 5 anys, o fins inclús un poquet més, hi ha moltes xavaletes ja de ben jovenetes que ja es demanen un canvi de color, ja volen començar en la lluminositat, baix el permís dels pares, evidentment, però sí que es comencen ja a donar-li més llum en la part frontal, ja es comencen per molt poquiu i ja van entrant un poquet, encara que si volen entrar-se, nosaltres sí que sempre es farem un poquet d'espai. Diguem, no te n'entres molt, que eres molt joveneta, tens un cabell molt xulo, molt jovenet i no val la pena entrar. Sempre aconsellem, si és un adolescent, són xiques jovenetes, com sempre algo molt natural, que dona un poquet de llum i queda bonico sense excedir-nos massa. Són xiquetes també, al final. Però jo feliç de ficar els colors ja pronte a totes. Estem disfrutant de les melenes, en els canvis de color, estem disfrutant un munt. Molt. Aleshores ens quedem amb cabells llargs o una melena mitja, no? Una melena mitja que es pot dividir, no? Els dos extrems. Estan els dos de tendència, sí. És el que has començat a dir, perquè s'està portant també el bou francès, que ja són melenes més curtetes, però jo crec que la tendència que hi ha per aquesta tardor, jo la dividiria en 2 sectors. Uno, que és des del corte pitxi fins a la midi, que és per damunt del muscle, i l'altre, que és ja la melena a partir del muscle fins a la llargària que te dona, que és la XXL. Exacte, jo les dividiria les tendències en 2 parts. Esta és la part que està pegant prou i aprofite l'altra part, és la que tinguem ja reservada per al proper mes. Imagina, això anava a preguntar-vos, perquè sempre aneu davant del que veniu a contar-nos, ja imagina que estareu preparant la propera estació, imagina també de cara a l'hivern què passa. Ja tinguem ja molts treballs preparats per al proper programa. Ja són cortes des de pitxi, midi, bou francès, n'hi ha una varietat també en tonalitats així més d'otoñals, que no s'assolen les tendències aquestes dels cabells rubios, sinó que segueixen també els colors marrón, caramelitzats, el color terra, el color fusta, tot això també entra dins de la moda d'aquest any. I tots aquests colors anem a ensenyar-vos-els en el proper programa. I el més important és aquest estudi no previ que feu a cada una de les vostres clientes per aconsellar-les de la millor de les maneres. Començant d'ahir, han de començar des de zero. El primer que se fa sempre en el saló és el primer estudi de visajisme. Exacte, ja coneguem això, sobretot. Treballem. Claro, sobretot si la clienta es visita per primera vegada, i sí que no tenim ninguna pressa, i ja quan tenim clar el que anem a fer, tant de tall com de color, ja comencem a treballar. Hi ha molta llista d'espera. Sí que hi ha. Sempre després de l'estiu. Sí que n'hi ha. Ens costa agafar el nostre torn. Sí que n'hi ha. Sí que hi ha. De fet, nosaltres de tota la vida estem treballant per cita prèvia, però bueno, sí que hi ha. Encantats. Doncs anem a recordar-li a les nostres espectadores, també els espectadors, perquè poden passar-se també per a fer-se per als xics el color que... També, també. I de fet, anava a comentar-ho també, i els xics també estan lançant-se des de ja fa molt de temps, clar, en els colorets, sobretot de tonalitats molt claretes. Els xavals se volen veure... S'animen molt ja, cada vegada més. El gris, el plata, el fum... Sí, estan portant-se molts d'estos cabells. No n'hi ha ningú problema perquè, com sempre, són cabells curtets, encara que s'aplica a deteriorar un poquet la punta i la punta se va netejant constantment. No tinc problema, mai. Ja anem fent canvis de look en el cavallet. Ja van, podem recordar on estem i els nostres telèfons, Paco. Nosaltres estem en l'Avinguda de la Murta, el número 5, el telèfon és el de 96 227 57 41, l'Instagram és Paco Peluqueros Barbershop i Facebook Paco Peluqueros Xàtiva. Ara després ens farem un d'aixòs TikToks que feu, ben divertits. Que no falten per les seues xarxes socials i almenys us divertiu un ratet. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Gràcies i ens veiem ja el proper mes de cara a les noves tendències, noves idees. Gràcies. Des de Paco Peluqueros. Ho deixem així nosaltres. Comarcal TV, tota la informació de les nostres comarques. Junts tenim molt que veure.